Sap, ho té clar, que el seu pit és allà on vol estar. Vol avançar. Ei, youtubers, què tal? Tornem a estar aquí, com no, a Montserrat, i avui farem la Portella Gran per la seva via original, que és la via del Ràpel. En aquesta via, oberta a l'octubre del 32, per a Gras, Pàmies i Guarro, Bien! van pujar amb la tècnica que es coneixia com la del tronc. Què feien? Com que veureu, hi ha un pas balmat, amb les tècniques de llavors doncs no es podia pujar. Llavors van agafar un arbre, el van tallar, el van apuntalar i van superar aquest pas. I fins dalt. És una escalada de A1 equipat, amb xapes recuperables, i la part de dalt és un quart més, mitjanament equipat. Doncs res, anem a gaudir a tope d'aquesta via en les tardes fresquetes de juliol. Encara. Aquí està aquí fent trampa, no ha fet els deures i està mirant a les respostes. Eh! Què? Hòstia, veus? No, res. Ah, vale.
El, La Fifi. la Fifi se m'ha destensat sola. Ostres.